Seguim en el format d'entrevistes a la local Ràdio Tiana prèvies a aquestes eleccions municipals aquest proper 28 de maig. Avui ens acompanya l'alcalde Isaac Salvatierra, alcaldable per Junts per Tiana. Benvingut i gràcies per ser-hi. Hola, què tal? Començava ara fa ja uns quants mandats, és el tercer que es presenta com a alcaldable. No sé si en aquell moment es veia el 2023 seguint al capdavant d'aquesta llista. Doncs en aquell moment no sé si tenia la capacitat de mirar tan lluny. El que sí que sabia és que estàvem lluitant tota aquella gent que un bon dia ens vam embarcar en aquest projecte de constituir la primera agrupació d'electors i electores de Tiana. Sí que ens veiem lluitant fermament pel nostre projecte, per construir una Tiana millor, i aquí estem. És un inici en aquell any 2015 que ha anat creixent fins ara mateix arribar a governar l'últim any d'aquest darrer mandat. Sí, hem construït una hegemonia social prou forta com per tenir la sort i l'honor personalment de ser l'alcalde de Tiana, de poder encapçalar aquest projecte des de fa un any, i és el que hem fet amb aquests 12 mesos, posar les bases per guanyar la Tiana del futur, per començar a treballar. Jo crec que s'ha pogut ja veure en aquests mesos la punta de l'iceberg, diríem, de tot allò pel qual estem treballant, de tota la feinada que hem fet per assentar les bases perquè pel proper mandat i pels propers anys puguem guanyar aquesta Tiana pel futur. Ha estat un mandat complex. Vostès van viure des de l'oposició tant la glòria com la pandèmia, una situació difícil tant des del govern com des de fora per la seva inestabilitat i tampoc sense un full de ruta a seguir. Sí, és difícil fer un balanç d'aquest mandat, fer un balanç unitari. Hem de fer dos balanços, els primers 3 anys i d'aquest últim any. Aquest últim any nosaltres crec que hem demostrat la nostra capacitat de treball i que som l'única força que tenim un projecte per Tiana i hem treballat per assentar les bases, per començar a construir el que ha de ser la Tiana del futur. I aquestes eleccions van d'això, de si volem seguir avançant per imaginar-nos i per anar fent com ha de ser la Tiana moderna que ens imaginem pels nostres fills i pels nostres nets, o si hem de tornar al caos d'aquests 3 primers anys del mandat. Jo no m'hi vull estendre molt perquè tot ha caigut pel seu propi pes. La pròpia moció de censura és conseqüència d'aquell desgovern o d'aquella mala gestió. Evidentment va haver-hi una pandèmia, evidentment va haver-hi situacions com el Glòria, però és que de problemes n'hi ha al dia a dia i d'això va la gestió pública, de ser prou eficient i prou capaç i de tenir prou capacitat perquè quan succeeixen coses com un temporal, tinguis la capacitat que l'Ajuntament funcioni, que el govern funcioni i tu puguis resoldre els problemes de la gent. Vam veure 3 primers anys amb entrades i sortides de partits polítics, amb un enfrontament fins i tot amb la ciutadania, amb entitats organitzades, amb un govern que va ser incapaç de poder gestionar, fins i tot després de tot el desastre, malauradament, amb la residència de la gent gran, que l'Ajuntament va intervenir la residència i aquell segrest, doncs en el moment que l'agafa l'Ajuntament és quan es gestiona pitjor la residència. Hi ha una multa de 20.000 euros que posa el Departament de Drets Socials de l'Ajuntament de Tiana, que a més ens van amagar i que no ho hem sabut fins ara, almenys el meu grup no ho ha sabut fins que no hem entrat al govern, de que la Generalitat va arribar a sancionar l'Ajuntament de Tiana per una mala gestió de la residència quan la va segrestar. Per tant, una incapacitat total, amb una situació, en alguns moments de caos, que van provocar que sortissin primer un partit del govern, després el segon partit del govern, deixessin Esquerra Republicana en minoria. I al final hem de decidir això, si volem tornar a aquells 3 primers anys de mala gestió o començar, com hem anat fent aquest primer any, amb els pocs mesos que hem tingut per anar començant a construir el que ha de ser la Tiana del futur i tenir un horitzó positiu. Jo sempre dic que un poble és un estat d'ànim. Crec que ha retornat l'alegria al poble i això ho veiem cada cap de setmana amb tot el conjunt d'activitats culturals per fer comunitat, per fer poble, per viure en comunitat, en el qual sempre està ple i sempre hi ha gent. És gent feliç i jo crec que un projecte polític també va d'això, de la felicitat de la gent.
Comencem a parlar d'algunes de les propostes que vostès tenen de cara a aquestes eleccions. Una d'elles és l'aposta per un poble educador. Per on cal començar? Per on cal començar? No? Per on ja estem treballant des d'aquests últims 12 mesos. Jo parlo de poble educador perquè entenguem que l'educació no només són els centres escolars. Hi ha l'educació en el lleure, hi ha una mirada educativa, que vol dir que cada una de les accions, fins i tot quan ens discutim els regidors en el ple, estem donant una mala imatge des del punt de vista educatiu. I el poble educador és tenir en compte també això, tenir en compte que tens una responsabilitat i que cada acció que fem, cada un de nosaltres com a ciutadans, té a veure amb l'educació i té a veure amb com construïm aquesta comunitat amb aquesta mirada. El nostre projecte, i ho hem començat a fer amb el Consell d'Educació, que és la manera que hem vist que podem asseure al voltant d'una taula tots els agents que tenen alguna cosa a dir amb l'educació del nostre poble per coordinar-nos, perquè una cosa que passa tot sovint és que funcionem per bombolletes i ens falta la capacitat de treballar en equip. I efectivament hem de construir aquest poble educador. Hem pensat en la Casa de Delfina, que porta molts anys sent de cartó-pedra perquè està arreglada per fora però per dins no té utilitat, que sigui aquest espai per a les entitats educatives. Des del punt de vista del canguratge gratuït, que és un servei que hem posat també amb aquesta mirada feminista aquests últims mesos, que sigui un espai de trobada, fins i tot perquè pugui haver una ludoteca municipal, o sigui l'espai de trobada de les entitats educatives. Tinguin un punt de referència que sigui la Casa de la Delfina. Hem de treballar amb el manteniment, especialment de l'Escola Tiziana de titularitat municipal, amb el manteniment de l'edifici i hem de posar més recursos. Ara estem treballant amb el pati, però la pista del Tiziana, per exemple, s'ha d'arreglar i hem d'invertir més diners i convèncer també el Departament d'Educació, tenim un institut amb un batxillerat nou, perquè hi hagi també més recursos des del punt de vista del funcionament. I, evidentment, l'Escola Bressol Municipal, que és una de les joies de la corona, diguéssim, del nostre poble, per la gran i el bon servei que dona, també hem de treballar perquè funcioni encara millor. Faig una passa una mica enrere perquè justament en la primera qüestió ens comentava que ja han començat a treballar-hi. Clar, entenc que el que proposen és, evidentment, seguir amb el pla de treball que ja l'han iniciat fa un any i, per tant, res del tot començarà de zero si vostès guanyen les eleccions a partir del 29 de maig. Sí, jo parlava de sentar les bases de la Tiana del futur, perquè en aquests 12 mesos hem fet coses visibles. Jo crec que la ciutadania, els nostres veïns, els nostres conciutadans ja ho han pogut notar, però hi ha una part de maquinària, perquè ens hem trobat amb problemes d'ineficiència de la màquina Ajuntament, de com funciona l'Ajuntament, falta personal a l'Ajuntament de Tiana, però també falta potser una capacitat de poder ser més eficient, de poder ser més productiu amb la gent que som per com està estructurat l'Ajuntament. I hem fet una feina interna, que no està acabada encara, perquè la màquina funcioni millor. Perquè quan hi hagi una bossa abandonada al costat d'un contenidor, més ràpid algú la vingui a recollir, perquè s'entengui un exemple clar d'això, què significa que funcioni millor aquest engranatge municipal. I tota aquesta feina, que no és visible, algunes coses sí, perquè hem renovat, per exemple, la web municipal, teníem una web vintage, diguéssim, gairebé prèvia a la incorporació del telèfon mòbil per consultar pàgines web, doncs això és visible, però moltes altres coses, com per exemple començar a treballar amb les dades, gestió per resultats, tenir un sistema d'indicadors per saber què va bé, què no va bé, amb què estem millorant, doncs tot això que forma part de millorar aquest engranatge, aquesta maquinària, i hem estat treballant molt a fons aquests 12 mesos i ens permetrà, ara que començarà aquest nou mandat, de poder treballar millor i que l'Ajuntament funcioni millor amb un dels objectius que tenim, que ens sembla essencial, que és acostar més l'Ajuntament al poble. Acostar més l'Ajuntament al poble. Hem vist que hi ha hagut un canvi d'última hora a la llista. Hi ha hagut un canvi tècnic per la llei d'igualtat. La llei d'igualtat jo la defenso perquè ha forçat a moltes forces polítiques a que incorporin dones a llocs per sortir. Però ara, en alguns casos, en formacions on això ho portem molt a dintre, ens juga en contra la llei d'igualtat perquè, per exemple, no pots tenir una llista amb un candidat home i després 4 dones. La llei d'igualtat no t'ho permet perquè
et demana que sigui paritària en els dos sentits, amb aquestes proporcions. I a última hora, un cop registrat, doncs ens van dir que el segon bloc també havia de ser paritari i no calia... Amb una interpretació de la llei que nosaltres no hi estem d'acord, però com que faltaven pocs minuts, diguéssim, un dia, crec, per tancar les llistes, ens van dir o ho feu així o no entreu. I al final vam haver de fer una modificació tècnica perquè vam canviar la Gemma Linyà, el número 9, i va haver d'anar de suplent per incorporar un home, diguéssim, a la llista dels 13 electes, una qüestió tècnica. Tornem i ara ja no ens movem més d'aquestes propostes que tenen. Parlem ara d'aquesta programació cultural estable que també busquen pel poble. Sí, nosaltres parlem del poble viu. El nostre lema de campanya és Viu Tiana, Viu Tiana amb salut, Viu Tiana amb educació, Viu Tiana per cuidar el nostre entorn, Viu Tiana per cuidar-nos entre tots i Viu Tiana també per la cultura i per fer comunitat. La cultura forma part del poble educador, de com ens eduquem els uns als altres o com transmetem els coneixements als nostres fills i als nostres nets. I a més forma part del nostre ADN com a comunitat. Si alguna indústria té Tiana ara mateix, creiem que hem de créixer econòmicament, en el sentit que hem de donar moltes més oportunitats als nostres veïns i veïnes i no hem de ser un poble dormitori. Però si en alguna cosa som forts, des del punt de vista d'indústria, és amb la cultura. I, per tant, hem de reforçar aquest aspecte i, per tant, les nostres polítiques culturals en aquests 12 mesos han estat molt potents. He de dir que, i em tiro ara pedres contra el meu terrat, amb uns pressupostos de cultura congelats. Per tant, amb els mateixos diners que es va gestionar els 3 primers anys o el mandat anterior, amb un pressupost de cultura congelat, la sensació és que hem fet moltes més coses i al final són els mateixos diners. Per tant, n'estic orgullós que hi hagi aquesta percepció, que hi ha hagut aquesta explosió cultural, i això ho vam veure amb la Festa Major, perquè el dia de les matinades me'n recordo gent emocionada que em deia que estem tornant a aquell esclat cultural dels anys 80, dels anys 90. I crec, quan jo dic un poble és un estat d'ànim, té molt a veure també amb aquesta resposta que al final si tu poses, per exemple, un dissabte al matí teatre al carrer o espectacles musicals o culturals a l'aire lliure i la gent et respon, doncs això és fantàstic. I al final tu l'únic que has de posar és les vies perquè les coses vagin soles i la cultura respongui. I aquest és el nostre projecte cultural que va des de millorar la programació estable, tenim un teatre que és una meravella i per tant l'hem de dotar d'un sentit, d'una coherència, d'una programació, amb això estem treballant, aquí encara no hem arribat del tot, però sí que vam començar a treballar amb una festa major renovada i amb aquests aspectes que jo crec que això s'ha percebut i que forma part del que nosaltres en diem el poble viu. Parlen també de solidaritat i també de cooperació internacional. Sí, hem de destinar una part del nostre pressupost a projectes cooperatius, ja sigui per països en vies de desenvolupament o també, com estem treballant amb Tiana Solidària, amb tota la qüestió del banc d'aliments, per aquest compromís que hem de tenir amb la nostra comunitat, però també amb comunitats de fora del nostre municipi. També dels pals de paller de les darrers mandats i també de Tiana com a poble-estat, el medi ambient i la recollida selectiva ha estat sempre Tiana pionera en aquest aspecte. No sé si ara també ho segueix sent. Sí, jo plantejo 3 transformacions, 3 grans transformacions que hem de viure com a comunitat, que són els eixos del nostre programa electoral. Un és, efectivament, el poble viu, com construïm comunitat, com lluitem contra el poble dormitori, com dotem d'un horitzó econòmic també, que hi hagi activitat econòmica i comercial al nostre poble, amb persianes obertes i vida al carrer. L'altre és la transformació de l'Ajuntament, com l'acostem més a la ciutadania, amb aquesta transformació digital que tenim pendent i com millorem l'eficiència del nostre Ajuntament. I la tercera, que és la que em comentaves, és aquesta transformació verda. I això va des de la mobilitat, on crec que en aquest mandat s'han de prendre grans decisions respecte a com guanyem espai pels vianants. Tenim un pla d'accessibilitat ja enllestit
que s'ha de desenvolupar, que ens diu que hem de destinar 2 milions d'euros per eixamplar les voreres, per donar més espai als vianants, especialment al centre del poble, al nucli antic, hi ha voreres molt estretes, que no pots anar gairebé ni amb el carro de la compra, ni evidentment, persones amb una mobilitat reduïda, i això és una conculcació de drets, però després els pobles i ciutats del segle XXI han de sortir d'aquest model cotxecèntric, on el cotxe de sobte va esdevenir. Això no passava al segle passat. Si veiem el vídeo del tramvia dels anys 20, del 1916, doncs passava el tramvia, però la ciutadania, la gent estava pel mig del carrer. I ara estem tots en una vorera, quan anem per l'Avinguda de Calvenis, que has de baixar quan ve algú. Això no té cap sentit. I si ens imaginem la Tiana d'aquí 30 anys, no serà així segur. Per tant, hem de fer aquesta revolució de la mobilitat, de donar més espai pels vianants, i això va molt lligat a aquesta transició verda. I després, evidentment, tot el que fa referència a la generació de residus, on Tiana va ser pionera. A l'any 2000, un dels 3 primers pobles de Catalunya que va implantar el sistema porta a porta, però que ens hem estancat. I que hi ha hagut un cert cofoisme, perquè quan ensenyàvem les dades sempre ensenyàvem les de l'àrea metropolitana i Tiana, evidentment, està al capdavant. Però és que l'àrea metropolitana té una realitat complexa i no ens podem comparar amb Badalona o Santa Coloma de Gramenet amb taxa de recollida. Ens hem de comparar amb el conjunt de Catalunya. I Tiana, que va ser capdavantera, al llarg d'aquests 20 anys ha anat davallant i ja no som capdavanters a l'hora d'aquesta taxa de reciclatge. I creiem que hem de millorar el sistema per arribar a aquesta zona Champions, diguéssim, que li dic jo, i millorar i ser més eficients amb la recollida selectiva. I després tota la transició de les renovables, de les plaques solars. Hem fet un avanç molt important a nivell particular. Molts veïns i veïnes s'han pogut posar a casa seva plaques fotovoltaiques, però hem engegat, i això ho hem començat a fer ara al final d'aquest mandat amb el nostre govern, la primera comunitat energètica. Per què una comunitat energètica? Doncs per aquelles famílies que no tenen espai a casa, perquè viuen en bloc de pisos i no tenen espai físic per posar plaques fotovoltaiques, o perquè no tenen aquests 5.000 euros per fer la inversió, perquè, clar, la transició de les renovables, la transició energètica, ha generat noves desigualtats. Perquè si jo tinc capacitat de fer aquesta inversió i posar-me plaques a casa i a sobre em desgraven l'IBI i ho tinc amortitzat en uns anys perquè amb la desgravació ja recupero aquesta inversió, deixo fora aquelles famílies que no tenen espai a casa o que no tenen els diners per fer la inversió inicial, tot i que ara hi ha ajudes també per fer-ho. Aquesta comunitat energètica permetrà, amb un sorteig públic, perquè evidentment no podem donar energia, no podrem donar energia com a municipi a tots els veïns de Tiana, tot i que és un sistema escalable i haurem d'anar ampliant-ho, però permetrà que un grup de famílies, igual que quan tu t'apuntes si vols optar a un habitatge social, un habitatge protegit, doncs també tinguis, et puguis connectar, no és un cable físic, et puguis connectar a aquesta comunitat energètica que al final comportarà una rebaixa d'uns 300, 400, hem de veure quan, euros al cap de l'any en factura elèctrica. Per tant, aquesta revolució verda que l'hem de fer en tots els sentits, imaginant-nos com guanyem la Tiana en el futur, la Tiana del 2030, 2050 i més enllà. Parlant d'unir les diferents Tianes. Quantes Tianes hi ha? Tiana, jo quan anava a escola, i recordo fer el treball, quants habitants, anava a l'escola de Badalona i ens feien fer treball sobre Tiana i recordo que érem 3.000 habitants. I aquí hem triplicat el nombre d'habitants en 30 anys, i això és un creixement molt gran. Evidentment, el PGM, el Pla General Metropolità, estava pensat així, que absorbíssim tots aquests veïns de Barcelona, però és que després amb serveis no ha augmentat tan ràpid, en capacitat de serveis. Tenim, i ho hem vist amb el CAP, i per això un dels eixos centrals del programa electoral és un nou CAP per Tiana, perquè tenim un consultori local pensat per 2.000 habitants, encara, com si fóssim un poble rural. I ens falten més serveis en altres sentits perquè hem crescut molt ràpid. I Tiana s'ha anat eixamplant amb totes les urbanitzacions. Això és bo. El que passa és que no hem crescut bé, perquè hem crescut sense
barris de Tiana o zones de Tiana, urbanitzacions de Tiana, sense diversitat d'usos, sense cap comerç, sense capacitat. En alguns espais no hi ha ni una plaça viva on puguis fer comunitat. Per tant, molt enfocat a un poble dormitori, que és el que jo crec que no és bo per una comunitat, perquè hem de fer vida, perquè ens hem de fer nostres als carrers, en el sentit d'un poble no només ha d'estar pensat perquè tu arribis després de treballar tot el dia i et posis a dormir. I per tant, sí, hi ha moltes tianes, les hem de connectar, el poble viu, la vida en comunitat. Per què fem activitats culturals un dissabte? Doncs perquè hi hagi un atractiu per les famílies de Tiana, perquè ens sentim tots i ens cuidem entre tots, i això forma part de la vida en comunitat, però també hem de facilitar, i per això la passera, per comunicar Can Gaietà amb el centre del poble, hem de facilitar que aquest moviment ho podem fer també amb un servei d'autobusos interns, que ho hem de treballar amb l'àrea metropolitana, però també hem de fer que hi hagi menys barreres físiques, que tu puguis anar a peu o en bicicleta, en 3 minuts et puguis plantar a la plaça de la Vila. I per això hi ha algunes barreres físiques ara mateix que obliguen a agafar el cotxe, i cada vegada es passa que quan ja agafes el cotxe ja te'n vas a comprar fora de Tiana o ja te'n vas a Barcelona i llavors no vius la vida amb tota la intensitat o la plenitud que creiem que podríem viure al nostre poble. Vostès també parlant d'aquesta promoció d'habitatges de 28 nous pisos de lloguer al poble. Clar, és un dels problemes que tenim, l'habitatge, perquè volem fer la vida de comunitat, podem explicar tot això que explico, però si després els nostres joves han de marxar a viure fora de Tiana perquè no poden pagar un lloguer, doncs això està malament. I hem de fer polítiques d'habitatge i les hem de fer, com ara crec que han après tots els ajuntaments que s'han de fer, amb habitatge de lloguer. No un habitatge de compra o de protecció oficial que al final acaba sent d'aquella persona que guanya el sorteig, que en alguns casos la llei permetia que te l'acabessis venent, i per tant es perdia l'objecte d'aquesta promoció pública. Hem de fer habitatge de lloguer. Nosaltres ja hem fet la feina en aquests 12 mesos, ja no s'havia treballat, s'estava acabant Vessants 2, tot el projecte de Vessants 2, però ningú havia començat a pensar després què de Vessants 2. Doncs en aquests 12 mesos hem seguit treballant amb l'Imsol, que ara ja fa habitatge de lloguer, i hem treballat també en projectes més innovadors, cooperatius, que s'han de treballar per dotar també de noves experiències d'habitatge on puguem compartir espais, per exemple, el cohousing, pensat també per persones grans. I per tant estem treballant en moltes línies i forma part del nostre programa electoral, d'aquests 28 habitatges en règim de lloguer, però també amb altres solucions que hem de treballar perquè tothom pugui pagar un habitatge assequible al nostre poble. Ja ho ha comentat, parlava del CAP de Tiana, va ser una de les prioritats del nou alcalde o alcaldessa. Va ser una de les prioritats desencallar dins de tots el caos que s'ha viscut en aquests 3 primers anys. Un va ser el CAP també, que es va anunciar un espai sense haver valorat si hi havia prou aparcament i sense haver valorat que no només retiraves un aparcament, sinó que posaves un espai, un equipament que està cridat a que hi hagi molta mobilitat i de cotxes també, perquè és que Tiana ja no és només el centre. I de fet, l'església ja no és el centre del poble. Ho era fa 30 anys, però no és ara el centre. Ara és el parc de l'antic camp de futbol vell, si mirem tota la configuració de Tiana, el centre s'ha desplaçat també. I havíem posat un CAP en un espai on hagués provocat un caos de trànsit perquè no s'habilitava un aparcament. I a més que els veïns s'hi oposaven fermament perquè no hi havia hagut cap mena de procés de consulta o de posar el termòmetre. I el primer que hem treballat durant tots aquests mesos amb el Departament de Salut és buscar espais alternatius. Jo soc una persona molt dialogant i estic obert a que puguem, a partir de com es configurin les noves majories després de les eleccions municipals, doncs si hem d'acabar de decidir entre tots on ubiquem finalment el CAP, descartadíssim on havia dit el govern anterior, descartadíssim, però nosaltres hem proposat davant de la residència a Can Mogues i creiem que és el millor espai perquè es configura un nou espai, perquè pots també construir una promoció d'habitatge, com deia, de cohousing sènior, que és espais compartits per persones grans, perquè no tot ha de ser una residència. Hi ha altres formes
de viure un cop et fas gran, que no cal que vagis a una residència. Molta gent no vol anar-hi, però evidentment hem de trobar solucions modernes que s'adaptin. I per tant, que Moga seria renegociable, no seria una decisió ferma, estreta, sinó que es podria negociar. Es podria negociar, però també s'ha d'explicar tot. L'emplaçament de l'església, del pàrquing de l'església, implica una modificació de planejament. I aquesta modificació de planejament no es farà en menys de 2 o 3 anys. Per tant, hem de ser conscients que segons quin lloc proposem implicarà endarrerir el projecte 3 anys més. Ara sabem, perquè ens ho ha dit el Departament de Salut, que som els primers a la cua. I tan bon punt hi hagi un acord plenari, que és només portar-ho al ple i votar-ho, i portem aquest acord de ple al Departament de Salut, automàticament es busca els pressupostos, que no s'havien buscat. Per tant, aquí no s'ha endarrerit res, perquè el Departament de Salut, el Govern de la Generalitat no havia fet els deures. Però tan bon punt tinguem això, el projecte tira endavant. I s'ha de fer el projecte, evidentment, de com serà l'equipament, però comença el comptador i això ja està en el terrat del Departament de Salut. Si hem de fer una modificació del PGM, això implicarà tota la tramitació urbanística que hi ha darrere i endarrerirem a la nostra taulada, la taulada municipal, 2 o 3 anys aquesta construcció del CAP, més els anys que després venen de la pròpia construcció i l'aprovació dels pressupostos per part de la Generalitat de Catalunya. També volen potenciar el comerç del poble. Evidentment, el poble viu va d'això. Vam fer el documental a la Sala Albéniz, recuperant les històries que ens explicaven els nostres avis i àvies de com era la Tiana de fa 50 anys. I una cosa que a tots ens va sobtar molt és la vida comercial que hi havia al nostre poble. Hi havia no sé quantes carnisseries, hi havia no sé quants bars, hi havia molta vida comercial per a un poble que tenia 2.000 o 3.000 habitants. Eren molts menys que ara. Això ho hem de recuperar. Evidentment estem en un altre moment, hi ha hagut evidentment tota l'explosió, diguéssim, de les grans superfícies comercials, però ens hem de reinventar i hem de tenir la capacitat de dotar-nos d'un model comercial. L'Ella ho ha fet, per tant no ho tenim gaire lluny. Només hem de copiar. Montgat té un mercat municipal. Només hem de copiar coses que estan funcionant al voltant del nostre poble, però no ens podem resignar a ser un poble dormitori, no ens podem resignar. I per això el nostre model de Viu Tiana i del poble viu. El casal té més potencial del que té ara mateix? Totalment, totalment. El casal és l'eix neuràlgic del nostre poble, amb un equipament cultural, i tot el casal hauria de respirar cultura. De fet, el bar del casal és un bar d'un teatre, i això hauria de ser l'ànima central del bar del casal. Hem preparat ja la nova licitació amb un canvi de regles de joc, per entendre'ns, perquè l'Ajuntament pot controlar com és aquest espai municipal, vetllant per l'interès general i per aquesta concepció d'un espai cultural, per fer comunitat. Ha estat sempre històricament el punt de trobada de les entitats del poble, ho ha de seguir sent i l'hem de modernitzar i l'hem de dotar amb aquesta mirada d'un espai on s'hi respiri cultura. I això ho traurem amb la nova licitació, si el poble ens dona la confiança i tenim la majoria i podem construir aquest govern fort i estable, doncs evidentment també avançarem cap a un casal que retorni als orígens, però amb una mirada moderna, pensant en la Tiana del futur. Ens queden només 2 minuts, però no volia acabar sense parlar de la ràdio, que també apareix al seu programa electoral. Sí, la ràdio, jo soc periodista, de fet vaig ser fundador de Ràdio Tiana, però la ràdio que ens vam inventar l'any 96 no ha de ser la ràdio d'ara. I de fet jo ja no li vull dir ràdio, perquè llavors el mitjà més econòmic i més ràpid per arribar a tothom era una emissora d'FM, però ara no, ara és internet. Ara és la televisió que podem veure a través d'internet. Tot això en realitat és més barat, perquè els mitjans digitals, si els construïm bé, permeten ser més eficients i destinar menys recursos. No estem tampoc en el moment quan es va crear la ràdio, que l'Ajuntament tenia una capacitat inversora molt gran, per tant hem de ser més austers i hem de trobar un model, però necessitem que es faci periodisme al nostre poble, perquè no tenim mitjans de comunicació locals i la informació és un dret, i per tant hem de lluitar. Hem fet uns primers canvis i l'entrevista d'avui o aquestes entrevistes electorals que esteu fent és una prova. Estem començant a recuperar amb aquesta ràdio multiplataforma digital que és la local,
l'estem començant a recuperar. Creiem que per eleccions, jo com a regidor de comunicació i com a alcalde, doncs havíem de donar l'oportunitat a tots els veïns que s'entrevistés a tots els candidats, i això és només l'inici del que ha de ser aquest mitjà de comunicació potent perquè els tianencs estiguin informats. Gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies. I ja saben que si volen recuperar qualsevol de les entrevistes electorals prèvies al 28 de maig ho poden fer justament a lalocaltiana.cat.